hi havia el Barça-Manchester, però de l'any passat. Master System Never Died és un duo format pels manresans Aleix Martí i Alfons Rodríguez. El grup ha pujat un grau important en la seva trajectòria, iniciada fa poc més de 2 anys, amb la seva aliança amb Freaks Me Out, una discogràfica alemanya de música electrònica que engloba artistes de renom. Amb ells aprofundirem sobre la música electrònica. Som grup de música electrònica, jo soc l'Aleix, ell és l'Alfons. Fa molts anys que punxem per separat, segurament molta gent ens ha vist en llocs com molts clubs d'aquí a Manresa, el Cielo, Estroika, el Memphis. Però un dia mira, ens van contractar per una festa, que anàvem separats, i per fer una mica més divertit i sortir una mica de lo normal, diguéssim, de la cultura del techno, que és d'on venim nosaltres, ens vam ajuntar i vam decidir fer la sessió junts. Vam preparar 4 cosetes que teníem moltes ganes de fer en directe i el resultat ens va agradar moltíssim. Llavors, a partir d'aquí, anar-nos ajuntant aquí a l'estudi, anar provant cosetes, veiem que les sessions que fèiem junts ens feien divertir tant a nosaltres com a nivell de públic i ens feien passar una bona estona i al final vam decidir formar el grup Master System Never Died i seguir endavant. Ho has explicat bastant bé, és ben bé això, que ens vam ajuntar, vam apostar per una música que aquí no sonava encara, tot i que la resta del món pràcticament sí que estava sonant, i que no vol dir que no hi hagués gent que ho punxava aquí, sinó que no s'havia apostat per la gent que ho punxava, i com que ens hem divertit tant, vam decidir que havíem de fer un projecte d'això i de moment està sortint bé. Però ha sigut divertit, i no sé, jo crec que el canvi aquest personalment, i crec que també en boca de l'Alfons, el techno per nosaltres era una manera de viure, que no sortíem d'allà, i tot i que sempre hem escoltat tot tipus de música, però a l'hora d'actuar davant del públic i de disfrutar la música era que no hi havia res més, no? Però al posar-nos en aquest projecte te n'adones que a la primera de canto et surt un bolo on disfrutes com un nen, com si tinguessis 10 anys, i a part que la gent que està davant teu ho està passant millor que tu, no? I suant la cansalada. I llavors, clar, és un fet que ens va diferenciar i dir, hòstia, anem per aquí. A part que és el que diu l'Alfons, que sí que hi havia molta gent que abans que nosaltres i tot, que estava apostant per aquest tipus de música electrònica, però com que cap promotor, no sé si perquè no ho coneixien o perquè potser era el punt que no s'atrevien a programar coses així, no hi havia festes d'aquest estil. Nosaltres ja punxàvem per Espanya, ja havíem fet bolos una mica per tot arreu, a nivell internacional no, però ja havíem punxat per Espanya. Llavors hem seguit amb el nostre ritme de bolos, però ara esperem que el fet de fitxar per una discogràfica alemanya ens doni més repercussió a nivell nacional i puguem tenir algun bolo, algun festival, que per nosaltres és l'objectiu d'aquest any, d'assistir a algun festival com a convidats, que ja, de fet, molts amics nostres ja ho han fet, llavors és com, ens toca a nosaltres. Jo sempre dic això, hi ha gent que neix per això, com els Michael Jordans de la producció, i que en una tarda et pot fer un tema. I jo crec que nosaltres no som Michael Jordan, som currantes de la producció. Ell té estudis de música i tal, jo no tinc cap tipus d'estudi de música, però tot i així, tot i tenir estudis de música, nosaltres traiem temes a base de matxacar. Tant l'Alfons com jo estem totalment en contra de les etiquetes de la música. Això sí que cal destacar-ho, perquè més últimament per les xarxes socials i sobretot Twitter, Facebook, hi ha unes discussions amb això de les etiquetes que al nostre punt de vista, si algú ens segueix ja ho sap, que estem totalment en desacord d'etiquetar una música, ja sigui pel seu estil o per la forma de punxar o pel mitjà de punxar, i al final nosaltres el que sempre hem defensat és que la gent que vingui s'ho passi bé. Quan vam pensar en Master System vam pensar en fugir una mica del DJ avorrit darrere d'uns plats i sense cap tipus d'emoció per la gent, no? Vam pensar que això no és que s'hagués mort, sinó que
calia que hi hagués algo més, no? No arribar fins als punts de l'oc i tirant pastissos a la gent a la cara, no? Però també vam pensar que calia una mica de show i que no necessàriament ho havíem de fer nosaltres. Llavors nosaltres portàvem, ara ja no portem tant, una mascota, per dir alguna cosa, vestida tot de negre, amb unes cintes al cap, repartia cintes a la gent, repartia enganxines, tatuatges d'aquests que es posen amb aigua. I com que vam crear com una diferència també a partir d'aquí. Ens ho passàvem molt bé nosaltres i això es transmetia al públic, i dos, hi havia la shadow, que de vegades ens l'emportem i de vegades no, fent aquesta part de show que en realitat a nosaltres no ens agradava i que ens estava bé que fes una tercera persona que no tenia res a veure amb la música, no? Que era més una performance com qualsevol altra de qualsevol altre estil. Això ens va diferenciar bastant també, de fer-nos coneguts, entre cometes. En el món de la música electrònica sí que és cert que crec que un dels factors, música electrònica i música de qualsevol estil, crec que el que transmet l'artista a l'escenari al públic és una part molt... O sigui, influeix molt en el transcurs de l'actuació i realment és determinant. Evidentment que poden posar música molt bona, música més dolenta, t'agradi més o menys, però el que t'està transmetent aquell artista jo crec que se suma també el que t'està transmetent la seva música, i a part és un fet que nosaltres vam voler accentuar, no? I que ens deixàvem allà la pell i la camiseta i tot a l'escenari. Realment, crec que l'EP transmet bastant el que som nosaltres, no? És a dir, el Noise Killer és més guitarrero, més per dir alguna cosa, rockero, més extrem, no? Però no deixa, tant el Noise Killer com el Nasty Milk no deixen de transmetre festa, que pensem que nosaltres és el que transmetem des del principi fins al final a les nostres actuacions. Vull dir, nosaltres no buscàvem una sessió per dir alguna cosa, per friquis de l'electrònica, no? Sinó buscar una actuació divertida, entretinguda, que la gent s'ho passi bé. Sí, on tothom es pugui sentir identificat. Al final l'electrònica és molt gran avui en dia i no es centra només en un, dos o tres o quatre estils, sinó que és enorme, infinit. I llavors al final dius, anem a fer alguna cosa perquè tothom qui vingui a veure'ns es pugui sentir identificat en algun moment de la sessió, no? De dir, doncs m'agrada la música més lenta, m'agrada la música més canyera, però al final tot és diversió i és arribar al públic. Al final, coneixem a molts artistes que són pioners de la música electrònica, però per A o per B, les seves sessions al final se centren per un tipus de públic, no? Ho respectem i les anem a veure cada cop que toquen per aquí. Però nosaltres vam voler sortir una mica d'aquest concepte, no? Algú que vingui que mai hagi sentit la música electrònica, que vingui, es quedi i descobreixi i experimenti saltant i ballant i fer el que sigui nosaltres. El que valorem per un discjòquei o per un artista, el que sigui que estigui a l'escenari, ja sigui un músic, el que sigui, és que realment arribi al públic i que la gent que vagi allà tingui ganes de repetir i s'ho passi bé. Home, jo crec que ens podríem sentir més valorats del que ens sentim. Sí que és veritat que notem que molta gent ens estima, ja sigui a nivell de que s'interessa per nosaltres i tal, però sí que és veritat que moltes vegades allò de que no ets profeta a la teva terra, això és bastant veritat. És a dir, no som res en especial, no som uns fores de sèrie, però sí que és veritat que no hauríem de buscar segons quines coses nosaltres, sinó que jo crec que ens hauríem de sortir directament, no per ser qui som, sinó perquè, collons, s'ha de recolzar també el producte manresà, no? I en aquest aspecte crec que falta una mica de conscienciació de que perquè sigui d'aquí no vol dir que no sigui bo, que no et porti tanta gent o que al final moltes vegades apostem per gent de fora pensant que portes el gran artista, que ho és, i que et portarà més gent, i al final poder algú d'aquí et portarà més gent que no pas algú de fora. Els promotors els estimem, Els promotors els estimem molt. Sí, tenim molts amics promotors, tot i que, per aquí tampoc és que punxem molt, punxem normal. Tampoc creiem que a Manresa hem de tenir 2 bolos al mes perquè al final cremes el nom, no? Però és correcte, l'únic que sí que és veritat que hi ha segons quines coses que
podien sortir millor o podien ser més fàcils. Un artista que no tingui bona música, jo crec que ni s'ho planteja, crec. Però per nosaltres, evidentment, això és la nostra opinió, no vol dir que això li preguntaràs a un altre i et respondrà el que sigui. Per nosaltres, per un bon artista que ens transmeti alguna bo ha de tenir bona actitud a l'escenari, està clar. Que ho senti, que senti la passió d'estar donant, d'entregar-se al públic. Al final, bona música, avui en dia, gràcies a internet, crec que tothom pot tenir accés a la bona música. És una bona qualitat que ha de tenir un DJ, evidentment, ja suposant la selecció musical, la qualitat musical, és a dir, saber què t'està transmetent al públic en tot moment per saber si has de canviar, perquè poder tu li estàs posant un tipus de música que no li agrada, doncs evidentment ho has de canviar, però és que això si no, no ets un DJ, penso jo. O sigui, la figura del DJ és per divertir la gent, si l'estàs amargant, potser és que ja no ets ni un DJ. No tenim cap tipus de vergonya en dir-ho, vull dir, avui en dia mesclar, canviar, és senzill. Al final és dir, bueno, com ho faig i com ho transmeto a la gent perquè realment els agradi el que estic fent. Jo crec que això augmenta la qualitat també. O sigui, per una banda, sí que és veritat que l'escena s'ha embrutat una mica, però per altra banda, si tu tens més competència, per nassos has de millorar o has de diferenciar-te. I si et diferencies, doncs és que ho has fet millor, no? Vull dir, o que has donat o fer millor o que has donat el punt que a la gent li agrada. Llavors, jo no crec que sigui criticable. Per això som ens neguem tant a les crítiques aquestes gratuïtes per internet o que ara s'ha posat de moda criticar l'EDM. Bueno, cadascú punxa el que vol, ho punxa com vol i llavors el públic decideix si li agrades o no. Llavors, a partir d'aquí no tenim gaires coses a dir amb això, no? El fet de treure un EP també ens ha donat l'oportunitat de fitxar per una gran agència d'artistes que és Miracle Management i que està al costat d'artistes com Don Diablo, Showtek, Cyberpunker, South Central, Gorillaz. Doncs per nosaltres és també un gran pas endavant i creiem que apostis gent així d'aquest calibre, no sé com es diu en català. Calibre. Que aposti gent així per nosaltres, doncs, hosti, a nosaltres ens serveix i molt. Estem molt contents, realment. Un dia, doncs mira, ens van contractar per una festa, que anàvem separats, i per fer-ho una mica més divertit i sortir una mica de lo normal, diguéssim, de la cultura del techno, que és d'on venim nosaltres, ens vam ajuntar i vam decidir fer la sessió junts. Vam preparar 4 cosetes que teníem moltes ganes de... Hi havia el Barça-Manchester, però de l'any passat. Master System Never Died és un duo format pels manresans Aleix Martí i Alfons Rodríguez. El grup ha pujat un grau important en la seva trajectòria, iniciada fa poc més de 2 anys, amb la seva aliança amb Freaks Me Out, una discogràfica alemanya de música electrònica que engloba artistes de renom. Amb ells aprofundirem sobre la música electrònica. Som grup de música electrònica, jo soc l'Aleix, ell és l'Alfons. Fa molts anys que punxem per separat, segurament molta gent ens ha vist en llocs com molts clubs d'aquí a Manresa, el Cielo, Estroika, el Memphis. Però al final hem decidit formar el grup Master System Never Died i seguir endavant. Ho he explicat bastant bé, és ben bé això, que ens vam ajuntar. Vam apostar per una música que aquí no sonava encara, tot i que la resta del món pràcticament sí que estava sonant. De fer en directe i el resultat ens va agradar moltíssim. Llavors, a partir d'aquí, anant-nos ajuntant aquí a l'estudi, anar provant cosetes, veiem que les sessions que fèiem junts ens feien divertir tant a nosaltres com a nivell de públic i ens feien passar una bona estona.